Arriba l'estiu i també les propostes més refrescants del carnet jove. Aprofiten tots els avantatges del mes de juliol. Aprofita les ofertes del Pack Jove en el teu temps lliure. Més de 90 vals de descompte en museus, albergs, cinemes, teatres, parcs aquàtics i PortAventura, entre molts altres. T'agraden les emocions fortes? Amb el Pack Jove tens vals d'activitats d'estiu 2x1 a Vallnord, Unit Elements i La Molina. I un 25% de descompte al Centre Excursionista de Catalunya. Encara et quedaràs a casa? Si no saps on anar de vacances, el carnet jove t'ho posa fàcil. Tens descomptes a PP Travel, PP Car, Acciona Transmediterrània, Grimaldi Lines i un munt d'agències de viatge. Recorda que el carnet jove inclou una assegurança de viatges internacionals totalment de franc perquè viatgis molt més segur. Atenció! Ben Harper, Alfa Blondie, Muchachito, Macaco i molts més al Festival Cruïlla de Barcelona el 16 i 17 al Parc del Fòrum. Amb el carnet jove tens un descompte del 20% en l'entrada d'un dia i en l'abonament. I del 8 al 28 de juliol tens un 10% de descompte en els concerts d'estiu del poble espanyol. Però això no s'acaba aquí. També tens descomptes al Festival Poesia i més, al Ple de Riure del Masnou i al Festival de Jazz d'Arenys de Mar, entre d'altres. I acabem amb un clàssic de l'estiu. Agafa la càmera i dispara, perquè el fotoconcurs Carnet Jove ja està en marxa. Tens més de 30.000 euros en premis, viatges, motos, ordinadors, càmeres digitals... Afanya-t'hi, tens temps fins al 31 d'octubre. El Carnet Jove te'l faran a qualsevol oficina de la Caixa. En trobaràs tota la informació als webs del Carnet Jove o de la LKXA.